Els vivers de les Terres de l'Ebre han registrat un increment de la demanda de plançons d'oliveres. L'elevat preu de l'oli d'oliva i les dificultats que travessen altres sectors agrícoles ha disparat l'interès per plantar oliveres. Carlos Sancho, copropietari del viver Sancho Hermanos d'Alcanar, explica que s'estan recuperant finques abandonades o posant en producció noves plantacions. La demanda de la planta sempre està en funció de lo que val el producte. Vull dir, l'oli ha pujat de preu, a plantar oliveres. L'any que valen els préssecs tardans, doncs tots a plantar préssecs tardans. L'any que valen les cides, tots... Això va així. I ara, com l'oli s'ha disparat, doncs la gent ha recuperat les oliveres que tenia abandonades i, a més, se fan noves plantacions. En el seu viver disposen de fins a 14 varietats de plançons d'oliveres. Amb tot, la més demandada és l'arbequina. La varietat que més fem i la que més... Per què en fem tanta? Pues perquè és la que més se ven, és l'arbequina, perquè té una zona de plantació immensa, immensa. A l'Aragó se planta, se planta a la Manxa, se planta a Andalusia, se planta a tota Catalunya, se n'havien moltes a Portugal, se n'havien a Marroc, quan tens la zona de plantació tan gran, doncs fas molta producció i, a més, la vens. Aquesta setmana el viver ha preparat nous plançons per a la propera campanya. Sancho explica que amb la tècnica clàssica de plantació, l'olivera tarda de 3 a 4 anys a produir. En canvi, amb la nebulització, se poden collir olives en un any. Això és una tècnica que es diu de nebulització que produeix molt pront de la planta. És molt ràpid, entra molt, molt ràpid en producció, d'ahir que hi ha molta demanda. Després també fem la clàssica planta en una cebutxa, o sigui, un ullastre empeltat, que allò és una planta molt rústica, és el que s'ha fet sempre tota la vida, una planta molt, molt resistent a calisa, a sequia, és un arbre molt rústic, però aquelles hem d'esperar 4 anyots bons per entrar en producció, i la gent, com tots anem de pressa, volem plantar i collir. Aquesta tècnica és la més ràpida. Sancho ven plançons d'olivera a tota Espanya i fins a 500.000 plantes de cítrics anuals.